Una vintena de veïns de Calesmandia, de Cànoves i Samalús s'han concentrat aquest dijous davant l'Ajuntament per denunciar que després de 3 anys de quedar-se sense casa o sense poder-hi viure per les esllavissades provocades pel temporal Glòria i un any després de les protestes que van organitzar per denunciar la seva situació, continuen sense rebre cap solució per part de les administracions públiques. El que nosaltres estem reclamant en conjunt és que el problema és la muntanya que cau i com a tal, quan hi ha una muntanya que cau al costat d'una autopista o a qualsevol altre lloc i és un problema general, s'han de fer estructures importants per retenir la muntanya i donar seguretat a tots els veïns, perquè això és com un joc de dominó que aniran caient cases darrere cases. Hi ha 3 cases que es van ensorrar, aquí hi ha veïns que des de fa 3 anys no tenen casa, altres, com és el cas de la Vicky o el meu, són veïns que estem afectats, la casa està en peu però cada cop té més esquerdes. Hi ha gent que ha decidit tornar a casa, tot i el perill. Nosaltres vam decidir que amb 2 nens petits pues, no podíem o no era una solució adequada i com ens podíem pagar un lloguer, doncs estem pagant un lloguer, però paguem una hipoteca, més totes les despeses, inclòs l'IBI i les assegurances que seguim pagant. Nosaltres tenim casa, però hi ha famílies que no tenen casa i segueixen pagant la mateixa quantitat d'IBI i d'assegurança. Les famílies de Calesmandia lamenten especialment la inactivitat i falta d'empatia de l'Ajuntament de Cànoves i Samalús davant d'un problema que diuen perjudica directament o indirectament a un gran col·lectiu de veïns. Oficialment som 10 famílies, crec recordar, però aquest problema afecta tota la vessant i tots els veïns que viuen i això pot implicar, no sé, doncs 20 o 30 famílies tranquil·lament. Nosaltres des del primer dia vam començar a moure'ns, a fer estudis, a mirar a veure què és el que havia passat allà, per què havien caigut aquelles cases i quanta afectació hi havia a la zona. I l'Ajuntament des del principi el que va fer és mantenir-se al marge i dir que era un problema privat i que ells no podien fer, que nosaltres a proposta nostra ells en recolzarien les nostres propostes però que ells no farien res i 3 anys després pràcticament continuem igual. Els veïns que s'han trobat davant l'Ajuntament de Cànoves i Samalús a 6:45 del vespre han rebut en silenci amb aquestes pancartes els regidors quan entraven a la sala de plens per celebrar el plenari municipal ordinari del mes de gener. Després, alguns veïns han entrat a la sala com a públic per continuar mostrant el seu malestar.